La botiga especialitzada en tòfones Noir et Blanc de Vic ha rebut el Premi al Comerç Més Innovador dins dels Premis Nacionals del Comerç del 2021 atorgats per la Generalitat de Catalunya. Aquest guardó ha estat dotat amb 2.000 euros. Aquest reconeixement arriba per la seva innovació amb els productes derivats i a la tòfona fresca i l'han premiat per esdevenir un ambaixador d'aquest producte a nivell mundial. És un premi a la Generalitat de Catalunya, de fet aquesta és la 22a edició, cada any crea uns premis en què es premia el comerç més innovador, el comerç més sostenible i l'altre és el comerç que té més trajectòria. I a part es fa un acte en què totes les botigues centenàries o que fan 100 anys se'ls dona com un reconeixement. Llavors nosaltres vam guanyar la categoria la botiga oberta el 2021 més innovadora. Aquesta botiga es va instal·lar a la plaça de Vic durant la pandèmia, en un moviment arriscat, però que els ha acabat sortint bé. A mi em feia una terrible il·lusió, és a dir, jo quan vaig començar el projecte tenia ja mentalitzat que algun dia jo volia tenir una botiga. Nosaltres estàvem al mercat de Vic, ens costava cada cop més ser-hi presents, per diversos factors que no cal que hi entrem, però ens costava molt tenir una plaça fixa, idealment poder dir amb els clients, mira, hi som cada dissabte, o hi som cada no sé quan. I davant d'això vaig dir, doncs, tinc difícil el mercat, doncs obro botiga. Que em va malament, el pitjor que em pot passar és que digui que ho he provat i que he hagut de tancar, i m'hi vaig tirar de cap. La Clara i la seva parella són productors i recol·lectors de tòfones i s'han especialitzat en aquest producte utilitzant-lo en diferents elaboracions innovadores i que poden donar un toc diferent als nostres plats. La innovació van tenir en compte diverses coses. Primer hem innovat en producte, és a dir, no només venem la tòfona en fresc, que al final seria el més fàcil, sinó que la venem en fresc per tota la difusió que hi ha al darrere de cada compra, és a dir, hi ha una pedagogia al darrere de cada venda que portem a terme de tòfona fresca pel client que la necessita i la requereix. Segon, per la gran ventall de productes sense aroma amb tòfona, és a dir, que realment són productes trufats de veritat, que no tenen aromes afegits, sinó que són 100% naturals. Els Premis Nacionals de Comerç també han premiat a la Merceria Pallàs, a la Rambla del Carme, com a comerç centenari, ja que va iniciar la seva activitat a la ciutat de Vic l'any 1888.